Escolta, mira, així estic parat i tira el d'ull. Esta dona ha parat ahí en el cotxe i no s'ha aclarit, ja porta un bon rato jo així esperant. Perquè mira, s'ha equivocat. És a l'altre costat, estic per eixir i pegar-li cridient. Mira, està a l'altre costat el que he de posar la gasolina. Que bueno, jo acabo de gravar, però ja porta així un rato que al final no podré anar a esmorzar ni res, perquè volia ficar gasolina antes d'anar cap allà, però me pareix que arribaré tard. Mira, allà va. A veuràs, la que farà. Clar, és que ja ho té a l'altre costat, el forat. Bé, a veuràs. Doncs ja per curiositat m'ha quedat així, a veure si al final aconseguís ficar gasolina. A veure, està girant el cotxe, I clar, ahí va. Ahí hi ha una oferteta, 25%. Tant, per això estava jo esperant així, que és més barat que en altres gasolineres. Veus? Jo no ho tinc clar. Si li pegues la volta així al cotxe, no ho tinc jo massa clar. Anem a veure si tirarà cap arrere i em pegarà la volta o què. A veure, si ja baixa la... Ai! Però baixa, no veus que simplement has pegat volta al cotxe i ara... Ara... Ui! Està en el curs sense servei. Ai, ai! Ja, ja s'ha donat compte de que no està ahí el forat. Ai, no s'ho explica, Encara anirà si està ahí. Pues clar que està ahí el forat. No veus que has girat del cotxe i avant tens que ficar-ho on tu has baixat del cotxe. La mare que l'ha panet, no? La que està liant així. Jo ja me quedé per gust, per veure-ho, ja per tensió. Perquè ja porta un rato i jo dic, a veure si al final li fica gasolineteta o no li fica. Bé, ahí va en el cotxe d'una altra vegada. I ara tindria ja que recular i entrar de cara. Pues no, pegant volta una altra vegada. Mira, hi ha una càmera de seguretat. On va ara? Ahí va. Ai! Ahí estem. Bo. Ai! Però, què fa? Pararem o què? A ficar gasolina, ja veuràs. Ahí va. A tirar-me. Una traga s'ha quedat a fer la mà del sortidor. Mira, ja està així una traga, tu. Està buscant el forat i no el troba. Ai! Però tu eres cabuda, Redell. Esta xiqueta, no sé jo, si acaba de néixer avui o ahir o què. Redell! Ai, però no té un sortidor... Menys mal que si li ha dit algú algo, no? Té un altre sortidor allí, o a lo millor allí que és per camions. Bé, anem a veure com tira-me ara. Redell, això és un circo, A veure, arrencarà Chino i anirà a tirar el d'ull, no? Ja ho haurà entès, aquesta femella, com ficar gasolineteta o no? Anem a veure. Anem a veure si tira mà. Ahí. A veure, va. Pega a volantar. I arriba d'allí a aquell tros d'allà. Pues no. A veure. Ojo. Tira rene i entra per així, de cara. Veus, conforme té el cotxe ara per així, la sanglantana esta podria entrar, mira, ui, que li pegarà morra a la gasolinera i se pegarà foc tot. A veure, tira, ara, gira, pega a volantar, i allà té el forat i se va ficar la gasolina. Sí, home, menys mal, que ho hem aconseguit. Mira-la, que baixa, hombre! Per fi, ja me'n puc anar a esmorzar, ja m'ha quedat tranquil.